Hola gent, avui farem un espai de cuina. Aquesta paraula tan polisèmica en anglès la tenen molt ben resolta. La tradició i l'art de cuinar es diu cuisine, l'habitació es diu kitchen i l'aparell en el que cuinem es diu cooker. En català, cuina, cuina i cuina, quins embolics. He comprat un ou d'estruç, en ostrich egg, que és l'ou més gros del món, perquè l'estruç és l'ocell més alt i que més pesa del món, the tallest and heaviest bird in the world, i també el que corre més ràpid. Què cuinarem? Un ou ferrat. A fried egg. No ens complicarem la vida per notar-li el gust que realment té. What do we need? Què necessitem? Una paella a frying pan, antiadherent, a non-stick frying pan. Com s'ho deuen fer per enganxar l'antiadherent? Un martell, a hammer, per trencar l'ou. Oli d'oliva, olive oil, l'ocasió s'ho mereix. And salt, and nothing else. We light the stove. Jo vaig poder cuinar quan hi va haver l'apagón. A blackout-proof stove. Oil. No s'ha trencat el rovell. The yolk has survived. Some salt. Bé, em sembla que ja està més o menys fet i me n'adono que no tinc cap plat suficientment gros. M'ho menjaré directament de la paella. Bon profit! Enjoy your meal! Si en Londres les pica un huevo, aquí todo el mundo se arrasca. Si allí tienen a la Thatcher. No puc més. Excel·lent. Vinga, que tingueu un bon estiu. Ens veiem de nou a la tardor. Preguntan al viajero, ¿qué hacen ahora en Londres? Sus cabecitas de pájaro